decidit viatjar. No ens esperàvem aquesta aventura, milions de peixos hem vist passar, mentre els habitants anàvem saludant. Xop, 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 baixa el curs del riu. Xop, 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 i anem ben bons. Xop, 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 baixa el curs del riu. Xop, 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 i anem ben bons. Què és això? És una oreneta. Hola, és que necessito la teva ajuda. Els ensenyem la cançó i així ens ajuden a construir. Val. Piu, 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 fan les orenetes. Piu, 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 sabeu cantar. Piu, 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 fan les orenetes. Piu, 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 cantem plegats. Piu, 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 fan les orenetes. Piu, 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 sabeu cantar.